si veiem que hi ha eh, una erosió de la normativa europea, trametre-ho a la nostra a col·lega, la defensora del poble del Parlament Europeu, Emily O'Reilly, en la uh -huh. qual treballem colze a colze molt sovint. Per exemple, perquè m'entengui, amb la voluntat i força que hi treballem, quan eh, hi va haver tot el primer en renou sobre la plataforma de gas Castor mm. a la costa de Vinaròs i a, a la costa del Canà, nosaltres allò, després d'haver-ho estudiat de haver -ho fons, ho vam elevar a la defensora europea i aquesta ho va dur a la comissió i ara està en mans de la comissió i del propi Tribunal Europeu. Dins d'aquestes caixes hi ha les 8.865 signatures contra el pla hidrològic que la Plataforma en Defensa de l'Ebre ha presentat al síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó. L'objectiu és clar, reforçar les iniciatives que el síndic pugui emprendre no només en les institucions catalanes i espanyoles, sinó també en l'àmbit europeu. De la circumstància que actualment el síndic de Greuges català és el president d'una associació o d'una institució que agrupa a tots els síndics de greuges europeus. I com la lluita per, per canviar el cabal ambiental i per modificar el pla ideològic té una, una vessant jurídica prou important, però al mateix temps també té una vessant europea molt important, entenem que és recolzar la lluita de la gent de les Terres de l'Ebre per a intentar modificar o anul·lar aquest pla ideològic. I paral·lelament a la influència que pugui exercir el síndic de greuges de Catalunya, Rafael Ribó, en les institucions europees, aquest mes d'abril s'espera que es faci públic l'informe amb les conclusions de la visita que diversos europarlamentaris van fer al Delta de l'Ebre al principi de febrer per conèixer de primera mà quins són els problemes mediambientals del nostre territori. No sabem la visió que és una de, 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 de lo que vam veure per aquí, però realment no és, un, no és un informe preceptiu, és important. La manifestació d'emposta Creiem que, que va servir com a targeta de presentació i com per a que dins del seu informe no fiquessin només temes mediambientals sinó també temes socioeconòmics. També entenem que hi ha influències o hi ha pressions polítiques per part del govern espanyol que això podrà influenciar. Però nosaltres en principi no estem excessivament preocupats per aquest informe. Entenem que no ens anirà malament. Ja ho volem.